Bàsquet Blaugrana Debat. Un programa de Ramon Serra. Periodista jubilat, Però no retirat. Hola, bon dia, com va això? Bé, i com sempre doncs patint la calor. Nosaltres sí, però suposo que del Barça encara continuen pràcticament congelats a la nevera perquè hi ha molt poques novetats aquest estiu. Això sí, sembla que el primer equip farà una estada a Andorra, una estada estaran frescos, però el que sí que són frescos són els nostres dirigents que sembla que porten la secció pel mal camí. Bé, pel que fa doncs, a aquest vídeo, aquest podcast, com es digui ara, jo ja dic sempre que estic en fase de preparació i realment doncs, aviat ja sortiré ara a principis de setembre, no? M'haureu de dispensar que sempre faci aquests rotllos, que repeteixi el mateix, però heu de tenir present doncs, això, no? Que necessito que almenys algú se n'assabenti que hi ha aquest podcast, no? Jo no pretenc moltes coses, ni ser el primer, ni guanyar diners, ni demanar-vos diners, ni res. Simplement doncs, fer aquest podcast que a alguns es pot semblar, i és una mica raro, oi? Perquè a més el faig en català. Imagineu-vos a fer un podcast en català des de Barcelona, del Barça i del Barça de bàsquet. Bé, doncs penso que té mèrit tot això, no? Bé, doncs per fer la llista d'agraïments de la gent que s'interessa, avui doncs començaré per la família Costa Codina de Tona, Osona, que és una família que està molt relacionada amb el bàsquet. Una noia doncs era una universitat dels Estats Units jugant a bàsquet fins fa poc, i ara tenen un xicotet de 14 anys que és del Barça i juga de base, imagineu-vos. Però esclar, per jugar amb el Barça, fill meu, hauràs d'esperar almenys 20 anys més, no? Perquè en Satoransky, que és el titular, en té 34, es veu que per jugar amb el Barça doncs, s'ha de tenir certa edat i podràs cantar potser allò que deia en Serrat ara fa 20 anys que tinc 20 anys. Doncs molta sort. I si no, doncs unes quantes botifarres de la tieta Pilar, que també t'aniran prou bé per créixer i tenir una mica de paciència. En segon lloc, també volia contestar al senyor Lluís, deixeble del professor d'anglès Phil Kelly. Aquest nom no és un jugador de bàsquet, és un professor d'anglès i traductor que viu a Sant Quirze de Safaja, també interessat per les coses catalanes. El Lluís doncs, diu que el Barça hauria de fer com el futbol, formar jugadors joves. El problema és que no és el mateix, Lluís, perquè el bàsquet quan tenen 18 anys ja se'n van als Estats Units i a més cobren quantitats d'1 milió d'euros. O sigui que no és comparable. I finalment doncs, la senyora Maria Trilla, em sembla que es diu, de Manresa, que em demana per què no parlo més del Manresa i d'altres equips catalans. Home, senyora Maria, els altres equips catalans tots tenen webs i podcasts molt potents, molt tècnics, molt ben fets i a més en català, no? O sigui que em permetreu que jo encara sigui residual, doncs faci alguna cosa del Barça. Amb tot, desitjo molta sort als equips catalans, que ja he dit sempre que sempre seran els meus adversaris i mai els meus enemics. Bé, he dit això, doncs comencem avui el partit d'avui, a l'ombra del Palau, des de la graderia. Vinga, salt! Doncs bé, aquí, com veiem, poc moviment a la plantilla del Barça aquest any, no? Faré un petit repàs per la gent que no ha seguit tot el peu de la lletra, agafo els apunts per no deixar-me'n alguns i no equivocar-me, Tenim les baixes d'Andersen, Parker, que ha marxat de Fran a l'Estrella Roja, va dir que se'n volia anar i adéu, tu, un jugador del qual se podien treure mig milió, 400.000 euros pel traspàs, res, tu, adéu. Aquí la caixa és forta, no ve d'un duro. I Abrines, que s'ha retirat. Les altres són Marcos, procedent del Girona, Singelia, de la Virtus de Bolònia, Keil, del Trento, Clayburn, del Virtus, i Fall, aquest cas curiós d'aquest pivot que ha estat menyspreat pels serveis tècnics, que li han dit que se n'anava perquè semblava que no sabia pel Barça, i ara cap d'un mes diuen, escolta, torna nen. I la prova és que no hi ha hagut cap equip que li hagi fet cap oferta convincent. Per tant, ja veieu com estan
les coses en aquest Barça, no? Que ara, doncs, diuen que no hi ha diners, un no entén res perquè el senyor Cubells deia fa uns dies que el pressupost era de 41 milions, home, suposo que aquí deuen ve les amortitzacions, encara es deu haver de pagar Miròtic, Higgins, com sabem tot, del fair play, perquè si no, no s'explica què passa amb aquests 41 milions. S'hauria de fer aquí una demanda judicial, però esclar, diuen que el Barça és dels socis. Per qui s'ho pot creure, això, dels socis? Si fos dels socis, a cadascú de nosaltres hauríem de pagar més de 20.000 euros pel deute. O sigui que no és que canga, el Barça més aviat doncs, està en mans de les grans financeres internacionals. Per això dic jo que el bàsquet, mentre seguim aquesta dinàmica a dins de l'equip de futbol, tenim molt poca cosa a fer. I per tant penso que haurien de fer com una espècie de franquícia, no? Hi ha gent interessada a comprar, molts jugadors de bàsquet de la NBA, a comprar el Barça de bàsquet. Ja comprenc que el Barça de bàsquet, el Barça no es vulgui vendre el bàsquet, però podria fer una espècie de franquícia, no? Oi que tenim, per exemple, els seients, els VIPs del Camp Nou, que s'han donat de llogada durant 20 anys o 10 a una companyia, doncs també jo penso que la gestió del Barça s'hauria de donar a una sèrie de gent que a més podria pagar uns diners de lloguer i faríem servir el nom del Barça, la samarreta, el Palau, tot igual. I si ens diem Barça Good Morning, per dir d'alguna manera, doncs què tal li fot, no? També ens diem Spotify Camp Nou. Sí, és una cosa que ens hem de mirar molt atentament perquè el Barça dins la secció dins el club no té res a fer. Com les altres seccions que estan pràcticament desmantellades. Es veu que el fair play exigeix això. És clar que jo voldria saber quants miliers són aquests que es necessiten, perquè com deia en Jaume Llopis, que és un gran barcelonista, un gran economista, que havia estat a la Junta del Barça, Laporta es preocupa molt de les comissions i poc de les seccions. I amb això ja no he dit res, no fa falta dir res més, oi? Bé, doncs com deia, molts periodistes preocupant-se si fitxem, si deixem de fitxar, i la realitat és la que és. Aquest equip està empobrit del tot, mal dirigit tècnicament i també econòmicament. Per tant, no solament estem a Europa cap avall, sinó a la Lliga Endesa, equips com Unicaja, el València, fins i tot els dos canaris ens estan atrapant o estan fent millor que nosaltres. Per tant, vol dir que aquí alguna cosa no es fa gens bé, no? El Barça, que no té diners doncs, per fitxar jugadors, vol incorporar aquests jugadors del planter, com és de Bona, que diuen que té 14 anys. Sembla que en tingui més, però vaja, un jugador africà que ho ha guanyat tot en les categories inferiors. I també Keita, un pivot de Malí, que té 17 anys fets, i segurament quan en compleixi 18 s'anirà als Estats Units a la Lliga Universitària, però mentrestant aprofitem-ho, no? Aquests jugadors també podran jugar mentrestant combinant el primer equip amb la Lliga 1, que és una lliga de sub-22 que ha organitzat la Federació Espanyola per tal que aquests jugadors joves tinguin oportunitat d'anar-se fuguejant-se, cosa que ara no passa a molts equips. El Barça aprofitarà aquests joves i d'altres per desmantellar l'equip, el Barça Atlètic, que jugava a la tercera federació, ara s'incorporarà en aquesta lliga i els júniors jugaran la preferent catalana. Els partits seran a Sant Joan d'Espí i si n'hi ha algun es jugarà al Palau Blaugrana, com feia el bàsquet femení Sant Feliuenc. Esperem que els nostres joves tinguin més sort que el bàsquet Sant Feliuenc. A veure, el tercer punt que volia dir, sí, ja hi ha els preus per la pròxima temporada, no? Pel que fa als VIPs, els preus van de 90 a 153, la zona menys important, i la més important de 111 a 329, amb descomptes si hi ha 3 o 5 partits. Doncs em sembla bé que per un partit es demani una determinada quantitat, doncs si un té un gust per estar al darrere pràcticament dels jugadors, doncs aquí teniu els preus, no? I també els preus dels seients aquest any han pujat una mica, però no molt, van des del 110, el més barat, al 435. O sigui, jo penso que tal com estan les coses és un preu bastant raonable. Un altre punt de discussió és sobre aquest any que la televisió on es veuran els partits, què faran?
Jo em dedico només al Barça perquè entre l'Eurocup i les 30.000 competicions que hi ha, la NBA podeu veure a tot arreu i enlloc. Pel que fa al Barça, fins ara, com se sap, el DAZN ha fet una oferta superior a la Movistar. I això vol dir que també hi haurà cada setmana un partit obert per Televisió Espanyola i per les televisions autonòmiques. I també un partit obert durant l'any del Barça-Madrid o Madrid-Barça. Encara s'ha de decidir. És una bona idea perquè molta gent esperem que es puguin enganxar al bàsquet una altra vegada, perquè si no és un cercle tancat. L'horari de Televisió Espanyola possiblement sigui a 1:15 del matí dels diumenges. No se sap encara, no? Els preus, bé, doncs torno a dir que hem d'esperar a veure què cony passa. Jo, les meves investigacions que he fet seran 24, el paquet aquest de 24 euros que hi va al bàsquet i altres esports, que no són el futbol. Clar, hauré de pagar el paquet elemental que passa el d'això Movistar, oi? Però en principi sabeu això que són 24 euros. Si hi ha alguna variació, doncs ja us ho diré, no? I finalment volia dir això, que pel que fa a l'agenda, que també és una de les coses que jo penso fer en aquest podcast cada setmana, sobretot l'agenda, no? Una cosa d'informar, més que aquí anar opinant i coses tècniques que també s'han de dir, però informar del que faci el Barça. I podem dir que l'equip ara se'n va a Andorra a principis de setembre, oi? Una estada, però amb la meitat dels jugadors a fora perquè estan distribuïts molts d'ells entre l'Eurobàsquet i la Copa d'Amèrica, no? El primer partit que jugarà amistós serà el dia 12 a Platja d'Aro contra el Girona. El dia 17 ja comença un torneig oficial, la Lliga Catalana, contra l'Andorra a Tarragona. El 19 contra el Joventut, també a Tarragona, i després veurem l'endemà, si guanyem, jugarem la final, no? L'últim partit amistós serà el 26 contra el Lleida, el dia 26, i el dia 30 ja comença la competició europea, que serà contra el Hapoel de Místic i totes les grans incorporacions. Juguem després contra el Panathinaikos, a casa contra el València, en fi que serà una competició altrament molt disputada i molt difícil pel Barça, no? Jo realment no és que em faig moltes il·lusions, però bé, doncs hem de competir al màxim a veure què pot passar, no? Alguns ja pensen això, bueno, aquest any pot ser de transició i en portem 3 anys de transició almenys, no? I l'any que ve, en teoria, s'han de disposar de més diners, potser el fair play de futbol encara ens els xuclarà, què hi farem, i ja parlem el que pugui passar, però torno a dir el mateix, amb aquesta estructura tècnica i amb aquests dirigents no podem anar enlloc. Una, la Junta del Barça, diguem-ne, de futbol, sembla que li molestin les seccions, especialment el bàsquet. En segon lloc, el president del bàsquet, el senyor Covells, és un impresentable, que és com si tinguéssim un director d'una fàbrica de tèxtil a mans d'un senyor que li agradessin les curses de motos, perquè és amic de l'amo, en aquest cas del gestor, el senyor Laporta, perquè quan hi ha partits importants de futbol se'n va. O sigui, això és un abandonament de seccions. No donen la cara pràcticament mai, ni penquen, és un desastre. I pel que fa a Navarro, no veig perquè un jugador, que hagi de ser bon jugador, hagi de ser l'encarregat de fer els fitxatges. Aquest home hauria de fer, per exemple, com ha fet ara el Xavi Rodríguez del futbol sala, que després de deixar el Barça es van entrenar a diversos equips europeus i doncs ara, després d'una bona tasca, ara torna al Barça. El senyor Navarro no sabem si és bo. Doncs, escolta, vagi a fer l'assaig amb altres equips, faci de scouting, d'ullador, d'observador, i sabíem que Servent torni. Però això, per haver estat un jugador, doncs no vol dir que ara aquest home pugui portar tot el pes de la secció, no? Aquesta és la meva realitat, i torno a dir aquí al principi. El Barça de bàsquet, si no aconsegueix una autonomia total, que vol dir gairebé una independència, doncs no en farem res. I la gent, els periodistes, podeu anar cantant, rifant i parlant de fitxatges, que ja sé que això és el que vol la gent, això és el que d'això, però a mi em preocupa molt més el Barça, la seva estructura, que no el fitxatge d'un jugador i el que pugui passar, no? Jo sempre acabo amb una frase, encara que avui és una mica trista, no? Que és aquesta, doncs, que el Barça abans anava a favor de l'UNICEF, com tots sabem, després
no tenia la propaganda de l'UNICEF. Després a l'esquena, després es va refusar, Qatar, perquè eren uns assassins o no sé quantes coses més, i finalment ara tenim publicitat a les samarretes d'entrenament de la república que es diu la República Democràtica del Congo, una república que és tan democràtica, oi, que la gent es mata pel carrer cada dia. És trist haver d'arribar a aquestes conclusions i cadascú que digui el que vulgui. Malgrat tot i com sempre, doncs, ahir, avui i demà, força Barça! Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Recorda, Sal. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.